Hola, sóc Víctor i sóc estudiant de primer de Filologia Catalana. En homenatge a Fuster vaig llegir un fragment d'un text seu anomenat Amor, en el que fa una reflexió sobre l'amor. L'amor, una invenció del segle XII. La frase, promulgada, si no vaig errat, per un erudit ben respectable, podrà semblar un despropòsit. No és, gens. Fins i tot caldria admetre-la en la seva precisió més taxativa, que ens situa davant el fenomen social i cultural de la poesia dels trobadors. És clar que sempre hi ha hagut amor, una forma o d'altra d'amor, lligant les parelles humanes, sempre, o gairebé sempre, d'ençà que l'home mereix el nom d'home. Però no tots els amors han estat idèntics, i hauríem de distingir escrupolosament entre les diverses espècies o les diverses qualitats d'amor que els homes han viscut al llarg de la història. I no hi ha dubte, almenys, que això que nosaltres encara anomenem amor va ser desconegut per a l'antiguitat pagana, com va ser desconegut, també, per a la bàrbara alta edat mitjana. Aquest amor és una creació dels trobadors provençals, completada i polida pels poetes italians del dolce estil nuovo. Des d'aleshores fins avui, de més a més, l'amor s'ha escampat i ha arrelat gràcies a la literatura. No recordo ara que afirmava que molta gent no s'enamoraria si no hagués sentit parlar de l'amor. Així s'esdevé, de fet, en una mesura major del que ens pensem. L'home occidental, l'europeu i la dona, durant segles, han estat fent l'amor, s'han enamorat, al dictat dels poetes, sense adonar-se'n, naturalment, i sense haver-los llegit. Parlem de l'amor, i no de la simple i lliure fornicació, ni del matrimoni institucionalitzat, ni tan sols dels nexes afectuosos que aquestes relacions poden produir i normalment produeixen. Els vincles sexuals, la convivència familiar, l'afecte mutu, no són l'amor. L'amor, en tant que sentiment específic, com el veiem en La Vita Nuova, com l'experimenten els protagonistes actuals de les novel·les rosa o dels films acaramelats, com l'expressar Petrarca i el dramatitza Shakespeare, és tota una altra cosa.